L'Albert Colell, el Pau Sobirà i el Marc Segués han vingut a posar ulleres a les diòptries de la història i el Jan Pallissa i el Marc Vilà a tocar botons perquè els pugueu sentir des de casa. Ells són els Ulls de Clio. Soldats. Ep. Pau, Albert, companys. Us agrada la vostra cara? Bueno... Prou, sí, home. T'ha d'agradar, hòstia, si no... L'has de veure tota la vida? Clar. Pues que canse. Estàs cansat de la teva cara? Sí, hosti, és que te la veus cada dia. És molt pesat, No, home, no. Et lleves i dius, hosti, una altra vegada aquí, tio. Però què fas? Si cada dia fos diferent seria un merder, Hosti, però seria molt curiós i molt Quin divertit. agòbio, no. I tu, Marc? A mi m'agrada bastant. És a dir... No dubtava d'aquesta resposta. Albert, però com que veig aquest punt d'apatia amb la teva relació amb la teva cara, Sí. avui t'explicaré una història, i vosaltres també des de casa, al cotxe, al forn de Carquinyolis, on sigueu, que us farà valorar més que mai la vostra cara. La senyoreta Anna Coleman va néixer al 1878 a Filadèlfia. Hola, Anna. L'Anna va aprendre escultura a París, Roma i els seus Estats Units natals i es va dedicar a l'art, que per això... Si n'havia pres, doncs bona decisió. Hi ha gent que n'aprèn i no s'hi dedica mai a el que ha estudiat. Ella va tenir la sort que sí. Però aquesta vida gairebé de somni va patir un parèntesi al 1917. Bueno, clar, parèntesi fàcil, no, diguéssim. Obligat, Sí. no el tries. Has no de el parar, tries. una mica com el Covid, però amb Calla, menys calla. tiros. Sí, bueno. I menys morts. No, més morts, Més en aquest morts, cas. Més clar, morts, sí, sí. més morts. Que és la Primera Guerra Mundial. Feia dies que no tiràvem una música èpica. Sí que és veritat. Música èpica sin copyright. Ja la tenim descarregada al Drive i la Va, vam va. reeditar. Sí, claríssimament és així. La guerra va enganxar la nostra protagonista a França, en concret a París. I ara pensareu, la van cridar a files? No la van crec. obligar a anar a una indústria a crear armament militar? Si ho preguntes així, amb aquest to de veu, segurament... Ja ens coneixem. Doncs no. A finals de 1917, l'Anna va fundar a París. I ara, Pau, no et faré llegir tu, perquè és en anglès aquest nom, sinó Moltes que li faré gràcies. llegir l'Albert. Fantàstic. Llegeix-m'ho, Albert. A mi només és quan és en romanès o... Què va fundar a París? L'estudi, No, l'estadio for portrait masks. I com ho traduiríem això al català? Portrait! És a dir, un estudi de màscares facials, de rostre. Molt bé, i va fundar aquest estudi amb el finançament de la Creu Roja Americana. Recordem que ella és supernecessari per ajudar la gent. és de Filadèlfia. El què? Fer-se màscares? Sí. Per anar a les En el festes context de la aquelles Primera comercials. Guerra Mundial, jo no he llegit, no sé per on va, però crec que sí que era necessari que la gent tingués màscares. Que divertit. La gent anava A veure amb si és màscares. per on vaig jo o no. No ho sé, No jo sé, crec que no. Si no, Jo ja crec que no. trauré aquesta anècdota. L'objectiu d'aquest lloc, de l'estudi que ha descrit l'Albert i que ha pronunciat amb unes paraules molt ben pronunciades, era clar, Amb reunir unes T's molt angleses. Studio for Portrait. L'Anna el que feia era reunir aquells soldats que havien patit greus deformacions a la cara per l'impacte de les bales i sobretot de la metralla i aquí després de diverses operacions els cirurgians ja els havien assegurat que no podien fer res més per millorar aquella cara. És com, mira, tu Albert, És el que hi ha. t'ha quedat la cara destrossada, no te la podem fer millor. No hi ha mandíbula, doncs sap greu. Accepta-ho. Eren soldats sense nas, com aquells que vam parlar d'Egipte, que no Nassos tenien tallats, nas. sí. No farem cap broma amb els nassos, Albert. Molt bé. Amb el pòmul destrossat, sense ull, amb la boca partida, sense una orella, tot el que us pugueu imaginar de malformacions, les reunien aquells soldats. Un cop eren allà, es posaven a les mans de la nostra protagonista i amb els seus coneixements artístics ella feia màgia. Es treia coses de la xistera. Va fundar Disney també aquesta màgia. La mà gana. L'Anna havia llegit molts articles d'un escultor britànic que es dedicava a construir pròtesis facials per dissimular les seves deformacions. I amb els seus coneixements i les habilitats artístiques que havia adquirit, l'Anna es dedicava a fer màscares cosmètiques per a aquells soldats que tenien el rostre desfigurat. Vaja que els feia vergonya sortir al carrer, que havien de treballar sols o aïllats perquè la societat els rebutjava o ells se sentien incòmodes, i els soldats doncs, van tenir aquesta alternativa. Anaven a l'estudi de l'Anna i li donaven fotografies antigues de com tenien la cara. Però mira, veus, aquí on ara hi ha res, hi havia una boca, un bigoti i una piga, per dir alguna cosa. Vale. Ella els feia un motlle de la seva cara amb plastilina i argila, intentant doncs, que s'assemblés al màxim amb aquelles fotografies. Ho plagiava una mica. Feia com un gegant. Vale, sí. Era la Cessa de París. Sí. Exacte, així li deien, no? així li deien. Vale, perfecte. Un cop tenia la base seca, creava l'estructura de la cara prèvia de la guerra i posava a sobre una capa de coure, doncs fent la forma del nas,
doncs totes les formes que tenia aquella cara, i la pintava amb el color de la pell. Doncs si el soldat era més blanquet com jo, blanc. Si era més moreno com cap dels tres, No, doncs en aquell color. color moreno. Les celles i el bigoti no les pintava, sinó que els agafava cabell original seu. Vale. I- Rotllo gegant vell, més realista. Realisme, Correcte. Sí. I un cop tenia la màscara llesta, la unia a la cara del soldat. Però clar, com s'enganxava això? Perquè això pesava, era de coure. Clar, no Sul- podia... sudava. Un superglue no... T'imagines? amb la mèdula, no. Si portaven ulleres els soldats, els hi lligava les ulleres, i si no, amb unes cordetes de darrere, pel clatell, i pim-pam. L'Anna tardava un mes a fer cada màscara, per tant hi havia molta dedicació, però com que era una tasca humanitària, i la pagava la Creu Roja, doncs. Clar. Anava fent. Tenia L'Anna va estar fent subvenció. aquella tasca durant 2 anys i va construir gairebé unes 200 màscares. Ara us ensenyaré alguna foto de les màscares. És que jo el que he dit abans era això, ja. Perquè jo ho havia vist amb algun típic fil de Twitter i són imatges realment molt xungues. Si Ja busqueu mirarem a Google Anna Coleman masks o màscares, ho trobareu. Ara aquí Mireu. a la pantalla us en sortirà alguna, també. Aquí teniu aquest soldat amb la cara destrossada i amb aquesta màscara torna a tenir pipa i tot, a la boca. Déu-n'hi-do, eh? Què us sembla? Déu-n'hi-do. Pep dels Oriols. Oh, però Sí, no, és que el labor és important, Són molt xungues, les Hosti, de fa formacions. iuiu, això, eh? No ve de gust, anar a la guerra, tots aquests que jugueu al Call of Duty tan valents, ara. s'haurien de sortir imatges d'aquestes de Amb tant en màscara tant. hauríeu d'anar per jugar. Doncs l'Anna amb aquesta tasca va ajudar a gairebé 200 persones ferides a tenir una vida el més normal possible després de que els ferissin gairebé de mort a la guerra. De fet, va arribar a rebre i tot el títol de cavaller de la Legió d'Honor del govern francès. Cavallera. No, de cavaller. Bueno. No ho sé. Cavaller de la... Quina era aquella sèrie? El Cavaller Protector. Gran Nord. Hosti, Gran Nord. Hosti, Hosti, Gran Nord. Alvareda. Gran Nord. I així començaríem els ulls de Clio d'avui. Si us haguessin de fer una màscara de la vostra cara perquè us l'ha destrossat la guerra, Abans d'aquesta aniria a la Cessa de veritat, eh? i li haguessis d'anar a la Cessa, Sí. i dius, Cessa, mira, la meva cara era aquesta, però vull que m'hi afegeixis això. Us podeu afegir una cosa a la vostra cara. Què Tu, us Marc, afegiríeu? t'hi afegiries barba? Jo bigoti. Jo un bigoti, Sí. no delinear, però un bigoti fornit. Jo no que sé se'm què veigessin els ulls, perquè els tinc tan enfonsats És veritat. que em fan ombra i la gent no s'adona que tinc ulls. Però això vol dir que seria sec, eh? Ja. Bé, doncs l'ull que em quedaria... Jo no ho sé. Afegir-m'hi no ho sé. Treure'm em trauria ja aquestes marques d'això, aquest acné que L'acné. tenim aquí. Acaba marxant, Això Pau, la vida acaba te la marxant. traurà, tranquil, amb els anys. Déu-n'hi-do. La vida treu moltes coses. Sí. Anem a la secció xapa. No, però avui no Ve de xapa. gust amb aquest nom. Avui no xapa, Perquè primer de tot encendrem la llar de foc. Oh, que bé! Que farem una calçotada. Hosti, aquest foc és És potent, potent, aquest foc, Escalfa I aquest va foc. fort, aquest, eh? Quin és el vostre conte preferit o aquell del que en guardeu un bon record? Conte així... Popular, la Blancaneus, algun Jo d'aquests. recordo que quan era petit els pares em posaven un àudio, bueno, un CD a casa, quan em dutxava, que explicava la història de la Hansel i el Gretel. És bon conte, I m'agradava molt. Jo era molt de patufet. típic. Sí. Pau Tufet. Doncs avui el que us portaré són les versions originals d'aquests contes, que no són tan boniques i adulcorades com sovint pensem. Alguns contes tenen orígens bastant foscos. Per exemple, un dia vam portar la cançó aquella del Joan Petit quan balla, que realment sí, és... que li tallava en trossos. Que realment és una cosa real, doncs els contes vindria a ser algo similar. Hi ha una barreja de fantasia, humor, sàtira, foscor, i la violència sempre hi és present en aquests contes originals. No tots els contes tenien un final feliç, perquè la vida era així, per tant, es centraven en expressar la realitat sense maquillar-la ni adulcorar-la. Com hauria de ser sempre, Clar que home. sí, però Els nens han de créixer amb violència. Home, no, però mica curtits, hosti. doncs Va. aquests contes abans de ser escrits però eren els típics que es transmetien a través de tradició oral, per exemple la llar de foc, com estem ara nosaltres. Estem a la Tots aquí gusteta, envoltats. I començarem però per Però, la... perdó, això vol dir que amb els anys els hem adulcorat, però que originàriament eren com eren més explicaràs tu crus, ara. eren més de vegades alliçonadors o que hi havia una mica de rerefons moral al darrere. I començarem per la Ventafocs amb Aquesta és la de la carbassa, no? la... Sí. No, bueno, sí. Bé, Les sabates, les sabatetes. sabatetes sí. i Que va a la festa... la carbassa, Sí. És un dels contes més populars del món. El seu rastre arriba fins a l'antiga Xina.
Sí, no és una cosa aquí europea, sinó que a l'antiga Xina M'agradaria saber si allà la Xina ho feia amb carbassa o no tenien carbasses i s'inventaven una altra hortalissa. un gra d'arròs gegant. Un Toblerone gegant. Doncs allà a la Xina hi ha la que es considera que és la versió més antiga, i al món occidental no apareix la primera versió documentada, ja us dic que oral és difícil de traçar, però documentada el 1634. Un escriptor que es deia Basile va publicar una versió de la Ventafocs en un recull de contes que es deia Pentameró. La jove, en aquest cas, és la filla d'un viudo que ha tornat a casar-se. La jove és la filla d'un... Sí, Sí, és a dir, la Ventafocs té una madrastra nova. Sí, sí. La sorpresa és que la institutriu, la duque, La Mary Poppins del Sí. moment. convenç a la nena perquè assassini la seva madrastra a sang freda. Però per què? Bueno, Home. la convenç perquè... Sí. A sang freda és de mala persona, eh? Ventafocs, sense dubtar-ho, li parteix el coll a la seva madrastra contra la tapa d'un bagul de fusta. La Ventafocs, La maca Ara anava a dir, i bonica Ventafocs. Encara estàs a favor de que els contes siguin així de crus? Tu veus que la teva infància hauria sigut Poder millor? tan crus no cal, una mica més fets, Llavors, la institutriu aconsegueix doncs, això, que la Ventafocs mati la madrastra, i és ella la que es casa No! amb el pare i és la que la relega a la cuina. És a dir, a partir Oi, d'aquí, oi, oi, oi. a partir d'ara comença la història que El context coneixem. històric de la Ventafocs és aquest, Però si això és més d'una sèrie de la Riera, del migdia de TV3. Sí, que és una mica Benet i Jornet. Llavors, aquí ja sí que ve el que més coneixeu, Ventafocs va al ball, perd la sabata, i després li troba, el rei està buscant la persona que ha perdut la sabata. Llavors, en una versió posterior, la dels germans Grimm, més coneguda, segle XVIII, clar, les germanes, en el conte que nosaltres coneixem, ai, que no m'entra la sabata, ai, no sé què, a la versió dels germans Grimm, les germanes es tallen dits dels peus, No! per intentar que la sabata els hi pugui entrar, i les descobreixen perquè de la sabata comença a brollar un munt de sang. Bueno, potser del peu. Sí. Ai, de la sabata, De la sí, però sabata. que la sabata havia quedat Clar. plena de sang per intentar encaixar. Però això no trobo malament que s'hagués mantingut, no? El conte. Sí. Llavors li va sortir sang de la sabata. Ja. Per cert glamour, és veritat. I amb tema venjança tampoc quedaven curts, perquè el càstig per la maldat de les germanastres i això va ser que una bandada d'ocells els hi va arrencar amb els becs els ulls a les Hosti, germanastres. Un final feliç. Hauríem pogut Sí, anar felicíssim. amb l'Anna Coleman. A que els hi fes una màscara. Crec que no tindré temps d'explicar totes les que portava, llavors Perquè us una altra hi anem no, doncs fent. deixaré triar. Bella Dorment, Blancaneus, Peter Pan. Peter Pan. Sí. Molt bé. Peter Pan. Carismàtic personatge. No, sisplau. Res, és que No, endavant amb la Peter broma. Obrim el meló de Peter Pan. Peter Pan hauria de ser un senyor que es digués Peter disfressat de baguet. Vinga, seguim, doncs. Apareix per primera vegada en una novel·la titulada L'ocellet blanc, d'en Barri, J.M. Barri, Josep Maria Barri, que diries, Pau, ja te l'he dit abans que Gràcies. saltessis. Llavors, es fa el 1904 i després ja s'adaptaria a un llibret que es diria Peter Pan i Wendy. Molt bé. Ah, la Wendy està bé el títol abans? Sí. Ui, pobra, la vam relegar. Llavors, tots sabem que Peter Pan no vol créixer. I ens pot caure simpàtic, però és que hi ha una mica de canvi. Que, bueno, hi ha una mica de cosa de... Perquè potser no t'ho has preguntat abans, però què passa amb tots aquests nens perduts quan creixen? Aquests nens perduts que estan al país del mai més, quan creixen què passa? On van? Tornen a casa? Mai més. En Barry va escriure el següent. El nombre de nens a l'illa variava, és clar, segons el que anaven morint i quan semblaven estar creixent, cosa que anava contra les normes. No! Peter feia el grup minvar, feia minvar el grup, però en aquell moment hi havia 6, comptant els bessons. És a dir, Peter Què vol dir feia minvar el grup? feia vol Feia dir... minvar el grup. Eufemismes no. Peter Pan feia minvar el grup de la manera Quin que és- tots ens estem imaginant que feia Quina minvar el grup. és la meva càmera? Senyores i senyors, Peter Pan, quan els nens perduts es feien grans, els matava. No! Què dius ara? No, Peter, no! Peter, no! Molt bé, ara, quin altre voleu que tombem? Blancaneus o la Bella Dorment? Ai, la Bella Dorment, que sembla com molt innocent perquè no està fent res al llit i segur que hi ha alguna cosa, aquella noia abans de menjar una poma... No, en aquest cas, pobreta, no està en ella, Vull dir, és més el seu context. Bella Dorment també la recull en Basile, que us he comentat abans, en aquest llibre El Pentameró, i posa un altre títol, que és Sol, Lluna, Itàlia. No, Itàlia, Itàlia. vale. Podria ser una pel·lícula del Woody Allen. Vinc Cristina a Barcelona. Llavors, al principi és com coneixem tots.
La filla del rei d'un regne llunyà rep la maledicció de que si es punxem una estella quedaran dormida en un somni etern. I quan això passa, els pares devastats l'abandonen en una torre bonica allà tancada, dormint. I llavors, a partir d'aquí, les coses es comencen a posar més tenses. Perquè potser és molt bonic això de quedaré dormint aquí esperant el meu príncep blau, però el príncep blau va arribar. Però no era ben bé un príncep blau. Era un rei desconegut que, fascinat per la bellesa de la jove... Però com la va veure si estava allà en una torre es va tancada en una enfilar... caixa? Mira, són contes, Marc. Malaltís. És a dir, no ens cau bé, però tots sabem, no?, que pujarà, farà un petó, tal... Bueno, la versió original no ben bé. No És fa a dir, Què li fa? Què li fa? Que està dormida. no li fa un petó, sinó que la viola No. i la Què dius? princesa, adormida, queda embarassada No! i acaba donant a llum a 2 bessons, Sol i Lluna. Però què és, l'espedrera o què? Sí, la lunada i la flama. Sí. Llavors, a partir d'aquí, què passa? Aquests 2 bessons que neixen mentre ella està dormida, intentant mamar, un agafa el dit, però de la vella dorment, i li xucla l'estella i la desperta. No és un petó, és els fills. És els fills. Per tant, ella pareix els fills estan morta. Bueno, morta dormida. Sí. Carai. Llavors es desperta i què passa quan es desperta? Home, tu flipes, si passes a tenir 2 fills i un espòs que t'ha No, violat. no un espòs. Clar, aquest era un rei que tenia una reina. Ai. Llavors, quan aquesta reina s'assabenta que el marit ha tingut 2 fills amb una princesa jove, ordena que els bessons siguin assassinats, cuinats i servits com un exquisit menjar en un banquet reial. Molt bé, clar que sí. Però fracassa i en el seu intent és ella la que acaba rostida i menjada pels altres. Llavors hi ha una altra versió, però que sí que diu que els aconsegueix pelar. Però bé. Fins aquí una mica desmuntant No matis els nens, Peter! Contes, un altre dia, potser amb més temps parlarem de Sireneta, Blancaneus, que també tenen un rerefons bastant... La humanitat No sé si seria avui, no sé tan si avui. pitjor, tan pitjor, sí, aquestes històries. Les pel·lis de Disney... Mare de Déu, sort que hi han tirat molt de sucre aquí. És a dir, a part, hi ha aquesta altra versió, perdó, quan la reina mor, clar, el rei queda vidu, i hi ha la princesa que ha violat i ha tingut 2 fills, que s'acaben casant. És a dir, la princesa s'acaba casant amb aquest príncep blau, que era el seu violador. Amb el violador. Mare de Déu. Una mica turbio, tot plegat. Oh, força, Déu-n'hi-do. Ara aixeca-ho això, tu. Va. Aixeca-ho. No? És així, És amb la dama i Gelabert com ho hem d'aixecar tot això. Doncs Per què? jo no ho entenc, No, sí, perquè els nens necessiten coses dolces. Retiro el que he dit al principi després de saber que Peter Pan matava els nens perduts. Assassí! Els pirates són els bons, Bueno, diuen. en fi, us agrada dormir, hem dit. Us imagineu anar a dormir Què vol dir, hem dit? 10 dies? Tant de bo. Jo m'agafaria vacances per dormir 10 dies seguits. Sí? Sí, home, i tant. T'has de llevar tan descansat, tan Oi, sí, tranquil, oi, tan sí. recuperat. Passat Carnaval, 10 dies. Mare de Déu. Això és el que van fer aquesta gent. Saps què passa? Que la gent d'Itàlia, França, Espanya i Portugal se'n van anar a dormir el 4 d'octubre de 1582 i es van despertar el 15 d'octubre. A veure, però tu quan dius Itàlia, Portugal, Espanya i França, Sí. tots els estats aquests? Tots. I tots es van despertar al cap I de 10 tots dies. es van... Vaga general. I els sonàmbuls o la gent amb insomni van, No es van poden dormir despertar, tots. diuen, els sonàmbuls. Poder els de França, Clar, si no hi havia ningú que els pogués despertar, els de França ja s'haurien pogut quedar dormint, també. potser sí. En realitat, no és tan maco com sembla, sinó que és fruit tot plegat d'un error del calendari. Vosaltres sabeu que existeix un calendari que va fer Juli Cèsar. El Google Calendar. El Julià. El Google Calendar el va fer el senyor Calendar Ah, i el Amb el seu calendari Julià, el senyor Julià Cèsar. Des de sempre s'ha sabut que aquest calendari de Julià Cèsar era molt poc exacte. Val? Bueno, molt poc, s'assemblava bastant, poc, no, que tenia un petit desfase. desquadrava una miqueta. Sí, poc exacte no. Desquadrava una Era miqueta. bastant Com exacte, es diu però en no era català, autèntic. Desfase. Desfase. D'establir que la duració d'un any, porto això perquè aquí tinc ben bé les hores establertes. Val? Molt bé. el rigor dels ulls de Clio El sempre rigor dels present. ulls de Clio. 365 dies i 6 hores era la manera que el calendari aquest tenia d'establir un any. Però en realitat, Hi ha uns minutets més. problema molt gros, A veure... 365 dies, 5 hores, 48 minuts i 45 segons és el que realment hauria de marcar aquest calendari. Li sobraven uns 12 segons. Sí, són aquests problemes dels Ai, uns 12 científics minuts. que, hòstia, és que ara aquest número d'aquí li falten 2 dècimes. Bueno, vols dir que passa alguna No, clar, si vas sumant cada any aquests 12 minuts, aquí què? Aquí anem. Cada any la data oficial se traçava
11 minuts i 15 segons Ai, Déu meu, quin respecte merder. al que hauria de ser la diferència. Clar, amb 10 anys no passa res, amb 100, bueno, però quan em portes 1.500... Clar, però això podríem dir que tampoc els afectava tant. És que tu el teu dia a dia, si hi ha any de aquella traspàs època. o no, t'és igual. Exacte, però és que a més, en aquella època el calendari que era important no era tant el calendari en si, sinó era Calendari el calendari religiós. religiós, El litúrgic, el calendari litúrgic. Però al tanto, Que va de al tanto canto. quan aquest desfase ens afecta la Pasqua. Les festes, clar, les festes són importants. Ja hi som. Llavors surt el papa Gregori XIII i diu, bueno, això ho hem d'arreglar. I agafa fa una comissió de diferents experts, a nivell astronòmic, sobretot, per intentar quadrar aquest calendari, per intentar arreglar aquest desfase. Ho acaben aconseguint. Alguns dels propis membres de la comissió aquesta no veuen l'aprovació del calendari, tot i haver-hi treballat molt, Molt bé. però s'aprova el 1580, 2 anys abans d'aquesta data de la nit dels 10 dies. Per tant, el 1582 es fa l'aplicació, però podríem dir... Digues. Perdó. Per tant, l'aprovació del calendari la fa el Vaticà. La fa la comissió aquesta passant pel Vaticà. Sí. Exacte. Ara no tindria aquest poder el Vaticà. No, En principi. ara què ho faria l'ONU? Sí, no. Doncs no ho sé, potser sí. Bé, s'aprova el 1580, s'aplica el 1582, però diguem que és una aplicació poc aplicada. No tothom, no és homogènia Per l'aplicació exemple, d'aquest Anglaterra calendari. no seguia l'Església Catòlica. Exacte, Tenia la clar, seva pròpia depenia també església. d'aquest Clar, factor. és veritat. Tot i així, el papa, aquest que hem dit, Gregori XIII, el que fa és recomanar que tots els països de tendència cristiana ho apliquin, no tots ho fan, però en tot cas es prenen unes decisions que ens porten a una curiositat final, val? Per anar tancant. Decideixen que les dates d'abans d'aquest canvi de calendari, és a dir, d'abans de 1580, quedin iguals. Vale. És a dir, no les toquen. Tot el desfase anterior el deixem. No, el Ha deixem. existit, ha passat. Ha existit. Quan vulguem celebrar els 50 anys dels gegants vells de Carnaval, Agafarem la base original. exacte. No ho toquem, això. Exacte. Molt bé. En canvi, després, les dates de partida després d'aquest dia, totes es retracen 10 dies. És a dir, Sí, ja el 1581 és... 82. 82. Sí, hi ha 10 dies que no existiran. Exacte. Això què vol dir? Que pagaments, judicis, documents oficials, tot això s'ha de retrasar 10 dies. De l'1 al 10 de gener és... Que no existeix o no? No, del Del 4 4. al 15 Ah, també d'octubre. és veritat que podria escoltar jo. Sí, Sí, exactament. no passa res. Però sobretot, T'estimem i ara igual. sí que per tancar, passa una cosa aquí, que és que resulta que hi ha un dia molt maco, Sí. que és ara l'abril, val? El 23 d'abril, Que Sant Jordi. coincideix amb algú de Cervantes, i de Shakespeare. Exacte. Sabíeu que el dia de Sant Jordi representa que és quan se celebra la mort també Sí. de Cervantes i Sí, Shakespeare. això sí. Pues Però- Cervantes no! Es va morir aquell dia. No! En Perquè realitat. a Anglaterra el calendari no estava aplicat. Exacte. Perquè és la teva secció. Perdó. No, però quan a Anglaterra era 22 d'abril es mor, 23 l'enterren, Sí? a Espanya ja era 3 de maig. Cervantes es va morir un 3 de maig, però a Anglaterra, que 3. són els que manen, un 23 d'abril. Bum! Què us sembla? Anem a dormir 10 dies? Au, facto desmentit. Ostres, tu. Mare de Déu. Déu-n'hi-do. Jo això no ho podré pair, Entre Peter Pan que matava nens i això, jo crec que el millor que podem fer... És matar aquest episodi. Vendre la casa i anar de lloguer. Tanquem els ulls de Clio fins la setmana que ve. ¿Por qué no te callas?